Gaudir d'una revetlla de Sant Joan amb la major seguretat possible. Amb aquest objectiu, l'Ajuntament de Terrassa dona recomanacions i les normes de seguretat per aquesta nit. Aquest any s'ha autoritzat un total de 27 punts de venda de petards, els mateixos que l'any passat. El Consorci per a la Gestió de Residus del Vallès Occidental renovarà les plantes de compostatge i biometanització de Can Barba. Arran d'uns estudis fets, el Consorci conclou que és necessària una remodelació substancial de la planta de la carretera de Sabadell, que permeti donar un millorat servei en els pròxims anys. Per això, el ple del Consorci prorroga durant un any la concessió del servei mentre es realitza el projecte executiu de les obres de millora. Canal Terrassa celebra amb una festa els seus 30 anys d'emissions. Centenars de persones s'apleguen a la plaça Vella davant un escenari per on han desfilat les cares més visibles de la tele local de les últimes 3 dècades. El programa especial es va gravar i es podrà veure aquesta nit i el cap de setmana. Bona tarda. Agents de la Policia Municipal vetllaran aquesta propera nit per la seguretat durant la revetlla. L'any passat, la nit es va desenvolupar sense incidents remarcables. Tot i així, el consistori recorda als ciutadans les mesures de seguretat que han d'adoptar. Gaudir d'una revetlla de Sant Joan amb la major seguretat possible. Amb aquest objectiu, l'Ajuntament de Terrassa està explicant les recomanacions i les normes de seguretat per aquesta nit. Ho fa a través de la pàgina principal del web municipal, on s'inclouen consells d'autoprotecció sobre pirotècnia i incendis forestals i el ban de l'alcalde relatiu a la Diada de Sant Joan i la prevenció d'incendis forestals. Aquests consells també es poden consultar a través de les xarxes socials de l'Ajuntament i del compte de Twitter del Servei Municipal de Protecció Civil. A l'hora de comprar petards cal tenir en compte les categories en les quals es classifiquen en funció de l'edat de l'usuari i la potència de l'explosiu i cal respectar les normes d'utilització que especifiqui cada tipus de pirotècnia. Es recomana no guardar cap article pirotècnic a les butxaques, no tirar coets agafant-los amb la mà, no fer focs d'artifici a menys de 500 metres del bosc ni en zones amb risc d'incendi i no ficar petards dins d'ampolles o maons. També s'aconsella a la ciutadania tancar les portes i finestres quan es facin focs d'artifici al carrer per evitar el risc d'incendi. Aquest any l'Ajuntament ha autoritzat un total de 27 punts de venda de petards, els mateixos que l'any passat. D'aquests 10 són establiments i comerços i els 17 restants són instal·lacions temporals ubicades al carrer. Pel que fa a les fogueres, està prohibit encendre-les als carrers empedrats o asfaltats, excepte si es disposa de permís i es col·loca una capa de sorra sobre el paviment. De moment, Via Pública ha autoritzat 4 fogueres al carrer Castellassa, a la plaça Rector Homs, a la plaça de l'Apotecari i la darrera a l'avinguda de Béjar. Per celebrar revetlles organitzades per associacions de veïns i entitats culturals, se n'han rebut 17 sol·licituds. Per aquesta nit, la Policia Municipal ha establert un dispositiu especial de control de fogueres coordinat amb el Servei de Gestió d'Espai Públic. Els petards i focs d'artifici són ben presents durant la nit de Sant Joan. Entre els terrassencs, la venda de petards es manté, però ja no es ven tant com abans. I la tendència, doncs, continua anant a la baixa. Els clients es gasten una mitjana de 30 euros. Anys enrere, els petards ja es feien sentir força dies abans de Sant Joan. La crisi ha apaivagat els petards matiners i ara ja gairebé només esclaten el dia de la revetlla. Els costums dels consumidors també han canviat i els gustos dels nens són els que més manen. Es senten l'últim dia. La gent els compra, encara que els compri el dia 1 de juny, els tiren el dia 23. Llavors per això no se'n senten abans. Igual que abans es compraven el pare i el nen, ara només en compren pels nens. Tot i que diversos indicadors diuen que estem en una incipient recuperació econòmica, el sector dels petards assegura que no ha notat aquesta revifalla i que els nivells de vendes no s'han recuperat respecte abans de la crisi. Doncs aquest any sembla que vagi una miqueta a menys. A menys. O la gent s'ha esperat els últims dies i avui i demà serà una bogeria, o realment cada vegada anem a menys.
El que no han canviat són els productes clàssics: bombetes, fonts, coets, trons i ara cada vegada més, bateries. Les bombetes, com sempre, és producte estrella i aquest any potser les bateries. Estan molt bé de preu, les han baixat més de preu i la gent prefereix quedar-se a algú més maco, potser. Els qui capitalitzen la demanda de petards eixordadors són els adolescents, hàbits del com més fort, millor. Trons i el més fort que hi hagi al mercat. Bueno, pues algo que haga un poco de bulla y que suene, pues no sé, lo que le gusta a mi niño. Que antes compraba cosas más propias de un niño más pequeño, pues ahora él tiene 11 años. Aquest any l'Ajuntament de Terrassa ha autoritzat un total de 27 punts de venda de petards, els mateixos que l'any passat. 10 són establiments i 17 casetes temporals. Comprin els petards que comprin. Recordin que cal gaudir de la revetlla, sobretot amb molta prudència. L'altre element que complementa la revetlla és la coca de Sant Joan. Coques tradicionals, com la de Llardons, amb fruita confitada, farcides de nata o amb cabell d'àngel, continuen sent les més venudes, però alguns pastissers aposten per innovar i sorprendre amb sabors diferents. Coca de Llardons de full farcida de crema de xocolata, de brioche ratllada amb crema o xocolata i de cireres naturals són els productes estrella del mestre pastisser Joan Saet al Llum i Taller. No hi falten tampoc altres varietats de pinyons amb fruita i farcides de nata, crema o xocolata, totes elles amb una característica comuna, la qualitat dels ingredients i la producció artesanal. Yo trabajo mucho con el cliente que me lo encarga con tiempo. Por eso, porque es un producto artesano con esa calidad que intentamos trabajar, diferenciándonos de otro tipo de producto envasado. Y claro, el cliente lo nota y a partir de ahí trabajo con mucho sobre encargo. L'activitat a l'obrador és frenètica perquè treballen per encàrrec i pel calendari. Aquest any la festivitat de Sant Joan cau en divendres i molts clients passaran a recollir les coques durant el matí per marxar, celebrar-ho fora de la ciutat i empalmar amb el cap de setmana. Aquest mestre pastisser ven aquestes postres tradicionals a 30 euros al quilo. L'arrelament d'aquesta revetlla fa que pràcticament no hi falti la coca acompanyada d'una copa de cava a cap reunió familiar o d'amics la nit del 23 de juny. El Gremi de Pastissers de Barcelona i Comarca calcula que se'n vendran més d'1.600.000. La Generalitat ha creat una nova eina, és un web, per trobar pisos de lloguer i saber-ne el preu segons les característiques que es desitgi. Inclou diversos municipis, entre ells Terrassa. El més interessant a priori és que gràcies a aquesta eina la Generalitat podrà intervenir aplicant polítiques d'habitatge per moderar els preus. Terrassa és un dels 27 municipis catalans inclosos en l'índex de referència dels preus de lloguer que ha creat la Generalitat. Estableix un preu mitjà per metre quadrat segons diversos paràmetres que l'usuari ha d'escollir: l'adreça, en quina planta es troba l'habitatge, l'any de construcció, el codi de certificat energètic, la superfície, l'estat de manteniment, si té ascensor i aparcament i si està moblat. L'índex es pot calcular des d'aquesta setmana al web de l'Agència de l'Habitatge de Catalunya. Amb aquesta eina, els ciutadans podran saber quins marges de preu tindran a la zona on volen anar a viure. S'ha acabat, podríem dir, a l'anar cegues, el que quan un busca un lloguer no sàpiga si aquest lloguer doncs està sobrevalorat o no, si està per sobre del que s'està pagant en aquell moment, i per tant tindrem una referència clara i a més real del que és el lloguer en funció, insisteixo, de la zona concreta, d'allà on és aquest lloguer, i també en funció de com és aquest habitatge. Segons la consellera de Governació, amb aquest índex la Generalitat tindrà eines per fer polítiques públiques d'habitatge i fixar uns preus més moderats. A curt termini, el govern preveu incloure aquest índex a tots els contractes de lloguer que es formalitzin. Els llogaters que posin un preu per sota de l'índex tindran rebaixes en l'IBI, l'IRPF i l'impost de societats. Els 27 municipis inclosos en aquest índex representen un 60% de la població catalana.
El Consorci de Residus remodelarà la planta de compostatge de Can Barba. Aquest equipament necessita un redisseny i la substitució de la maquinària que ha quedat obsoleta. Mentre la planta estigui tancada pels treballs, es donaran alternatives als municipis on portar la matèria orgànica. El Consorci per a la Gestió de Residus del Vallès Occidental renovarà les plantes de compostatge i biometanització de Can Barba. Arran d'uns estudis fets, el Consorci conclou que és necessària una remodelació substancial de la planta de la carretera de Sabadell que permeti donar un millorat servei en els pròxims anys. Per això, el ple del Consorci prorroga durant un any la concessió del servei mentre realitza el projecte executiu de les obres de millora. Les obres que s'allargaran durant un any començaran l'estiu del 2018 quan s'acabi la pròrroga actual de la concessió. Can Barba necessita un redisseny de la planta i la substitució de la maquinària que ha quedat obsoleta. Mentre la planta estigui tancada, pels treballs es donaran alternatives als municipis on portar la matèria orgànica. El Consorci també ha adjudicat el servei de tractament de voluminosos, que se seguirà fent a la planta de Can Roqueta de Sabadell. El ple ha aprovat una despesa d'1,4 milions d'euros per als anys 2017, 2018 i 2019. D'altra banda, el Consorci ha acceptat la cessió de terrassa d'un espai al carrer Sant Isidre pels pròxims 25 anys. Aquesta cessió, que no tindrà cap cost per a l'ens comarcal, sí que es farà càrrec de les despeses per a l'adequació de l'espai que començaran després de l'estiu. Aquest espai té una superfície de més de 300 metres quadrats, abans ocupat per l'Oficina Municipal d'Escolarització, que ara s'ha traslladat a la seu del PAME, a la Rasa. La CUP ha fet la seva crítica sobre la Festa Major, que comença tot just d'aquí a una setmana. Els cupaires seguiran sense assistir als actes religiosos de la festa i també qüestionen que les grans estrelles musicals s'emportin més de la meitat del pressupost. Això sí, aplaudeixen la campanya contra les agressions sexistes. La CUP no assistirà a la missa de Festa Major ni participarà en el seguici si hi ha la presència del bisbe de Terrassa. Els independentistes consideren que la religió catòlica no representa la totalitat de les creences religioses que hi ha a la ciutat i denuncien la pèrdua d'imparcialitat que han de mantenir les institucions. D'altra banda, i per tercer any consecutiu, la CUP sortejarà dos passis a través del seu compte de Twitter, el Facebook i el correu electrònic per veure la diada castellera de Festa Major des del balcó de l'Ajuntament. Ja es pot participar del sorteig que es tancarà dijous a la nit. Aquest sorteig és el que fem tots els anys. Considerem que és un petit privilegi disposar de dos passis per entrar al balcó per veure els castells i, per tant, entenem que l'hem de socialitzar i que tothom pugui participar en aquest sorteig, i així pugui accedir al balcó de l'Ajuntament de forma més bé simbòlica. D'altra banda, els copaires reflexionen sobre si és just que els tres concerts d'estrella de Festa Major, els Manolos, Los Chichos i David Bustamante, s'emportin el 60% del pressupost per a actuacions. Finalment, la CUP dona suport a la campanya que es farà en diferents espais de Festa Major en contra de les agressions sexistes i celebren que des de polítiques de gènere hi hagi un protocol per atendre aquests casos. Finalment, la CUP, que dona suport als grups de cultura popular per trobar un espai expositiu cèntric per al bestiari de la ciutat, encetarà un debat a la tardor sobre l'ús dels gots reutilitzables per Festa Major, una pràctica, diuen, poc estesa entre els bars de la ciutat. Des d'aquest divendres 23 de juny i fins al proper dijous 6 de juliol, la rotonda de la plaça de la Dona perdrà el seu carril interior. Una actuació de manteniment entallarà completament el trànsit per facilitar les tasques de reparació de la vorada interior de la rotonda. Durant la setmana, durant aquests 7 dies que durarà el tall, es podrà circular amb normalitat pel carril extern de la rotonda de la plaça de la Dona. Bé, aquests dies us estem explicant que Canal Terrassa està d'aniversari i ho ha celebrat de forma molt especial aquest dijous a la tarda davant un nombrós públic amb una festa per commemorar els seus 30 anys d'emissions ininterrompudes. Per aquells que no van poder ser-hi en primera persona, el programa especial es va gravar i es podrà veure aquesta nit i també durant el cap de setmana. Programa de tele, eh? Es podrà veure aquesta nit a les 11 i també durant el cap de setmana.
Serà el programa especial dels 30 anys de Canal Terrassa que s'ha fet i gravat aquest dijous a la tarda a la plaça Vella. Centenars de persones s'han aplegat davant un escenari per on han desfilat les cares més visibles de la tele local de les últimes 3 dècades. En una cerimònia dirigida per Oriol Carreras s'han repassat anècdotes i moments claus. Des dels seus inicis, primer com a TVT, un consorci format per Ajuntament, Diari de Terrassa i Ràdio Terrassa, i després Canal Terrassa. Per molts anys, són 30 anys, són molts anys. Jo que vaig estar al principi quasi no me'n recordo, però us desitjo que aquests 30 anys es multipliquin com a mínim per 10, 300. Moltes felicitats pels 30 anys i que aquest sigui només l'inici. Felicitats. Felicito a tota la gent, tant els col·laboradors com els que portem 30 anys en aquesta casa, com els que han viscut les festes majors i altres coses. Moltes felicitats. Pels 30 anys. Canal Terrassa. Per molts anys, Canal Terrassa! A l'inici de la festa, el regidor Noel Duque recordava que Canal Terrassa és una de les televisions més antigues de Catalunya. Celebramos que somos una de las teles más antiguas de Cataluña y es un día en el que, bueno, según el último estudio que hemos hecho, la última encuesta, unas 50.000 personas ven la tele al menos una vez por semana. Y estaría bien que poco a poco fuéramos dándole pues un rollo más familiar a la tele, más de barrio, más de proximidad, más todavía, ¿no? Que seguro que eso hace que la gente se enganche más, que todo el mundo vea su barrio en la tele. Y yo creo que eso es lo que le gusta a la gente, porque para ver grandes producciones ya tenemos otras teles, ¿no? Pero para ver nuestro barrio y nuestra gente, pues tenemos la nuestra. Un concert del grup Sense Sal va posar la cirereta final de la festa dels 30 anys de Canal Terrassa. De la televisió a la ràdio, el programa de la Ràdio Municipal de Terrassa El Sumarí ha estat avui a la part central del Passeig Comte d'Ègara amb un programa especial dedicat a la revetlla de Sant Joan. El magazín conduït per Mariona Tomàs s'ha instal·lat durant 2 hores, des de les 11 i fins a la 1 de la tarda, en aquest punt cèntric de la ciutat i amb la presència de diversos convidats. El Sumarí ha començat parlant de les diferents activitats preparades per la revetlla popular de Sant Joan, Diada dels Països Catalans. No han faltat tampoc les coques i com s'elaboren amb la pastisseria Núria. Coincidint amb les hores prèvies de la revetlla, també s'ha centrat l'atenció en el bany naturista d'avui a la piscina de la Maurina. Per aquest tema s'ha parlat amb diversos representants de la CUP. El programa s'ha acomiadat amb una entrevista amb els Friendship Sound, que han presentat disc i concert. Es tracta del duet guanyador del Oh Happy Day 4. I a partir d'aquí, sense intermediaris. I també us expliquem que la sala d'actes de Cal Temerari a Sant Cugat del Vallès ha acollit la presentació del nou diari Jornada. Aquesta publicació es començarà a publicar diàriament a partir de la tardor en paper i també per internet. El nou diari Jornada veurà la llum a finals d'aquest any amb la voluntat de convertir-se en un gran mitjà de comunicació de masses de base popular, tal com ha expressat la seva directora Laia Altarriba a la presentació d'aquest dijous a Cal Temerari. La nova publicació propera a les esquerres transformadores tindrà edició en paper i digital i confia assolir entre 8.000 i 10.000 subscriptors per garantir-ne la viabilitat. Jornada arrencarà amb una tirada de 15.000 exemplars i tindrà una plantilla d'uns 30 treballadors amb redaccions a Barcelona, València i Palma de Mallorca. Realment hi ha una amplitud molt diversa de moviments populars, del que en diem les esquerres transformadores, amb una gran amplitud de l'independentisme de base, de la gent preocupada per la llengua, dels moviments feministes, de gent molt, molt diversa, que coincideix en la necessitat d'un mitjà d'aquestes característiques, que no sigui d'un gran empresari que el determini, sinó això que dèiem, d'una base popular molt àmplia. Els periodistes Mont Carvajal, Arantxa Díez i Jordi Pasqual han participat a un acte de presentació a què han assistit una quinzena de persones. El Centre Cultural ha donat a conèixer les dades d'assistència d'aquesta temporada que just ara s'acaba. I la veritat, són dades molt positives per a aquest equipament de Terrassa. En un any ha triplicat espectadors. Els seus responsables atribueixen l'augment gràcies al circ, la màgia i als musicals.
De 2.315 a 8.795 espectadors en només un any, el Centre Cultural ha triplicat l'assistència de públic des que la seva temporada manté el CIR, però també s'ha obert a altres espectacles familiars com els musicals o la màgia. Així ho ha explicat el director Adrià Fornés en la presentació de la sisena temporada BBVA de circ, que programa 9 espectacles, 2 musicals, 2 de màgia i 5 de circ, de setembre a desembre. A més, i segons els resultats d'una enquesta realitzada a 2.900 persones, la valoració dels espectacles ha estat de 95 sobre 100. Per tant, creiem que estem complint aquests dos objectius: portar gent al centre cultural i que surtin contents. L'espectacle inaugural de la temporada, el 3 de setembre, és també el que obre el 9è Festival de Circ de Terrassa, al Mur, un projecte social on els diferents artistes tenen capacitats diverses. Seguirà la companyia Circolós amb Xaribari Blues, un cabaret de circ amb malabars i equilibris. Trobareu un espectacle de circ que la tècnica és bastant de circ tradicional, però el ritme d'un bon blues. L'espectacle guardonat amb el Premi Circòlica 2016 també es podrà veure a Terrassa, Rúmia, de Rum i Sia, el 5 de novembre. El 3 de desembre actuarà la companyia basca L'Urrac amb un espectacle contemporani al ritme d'instruments bascos tradicionals. Que som 9 artistes en escena, 4 músics i 5 acròbates de circ. I tancarà la temporada la companyia local Tub d'Assaig amb una gala el 30 de desembre. Ens centrarem a fer una gala, que és algo que també tenim molt per mà i que creiem que donarà més contingut en aquest esdeveniment nadalenc. Els dos musicals són Gisela i el Libro Mágico l'1 d'octubre i el Petit Príncep el 12 de novembre. El Mag Lari el 28 d'octubre i el Mag Sant l'1 de desembre portaran la màgia a aquesta nova temporada. Les entrades de tots els espectacles estan a la venda des d'aquest dijous a les 12 del migdia. Doncs bé, amb aquesta informació arriba ja el moment de tancar l'informatiu al dia. Gràcies per acompanyar-nos durant tota aquesta estona. Desitjar-los que passin molt bona tarda i, sobretot, molt bona revetlla de Sant Joan. Que vagi bé, bona tarda.